Més de 800 triatletes de 43 països diferents han competit aquest diumenge a la novena edició del triatló Otso Challenge Salou, una de les proves amb més reconeixement internacional i on s'han repartit 6 bitllets per al pròxim Mundial d'Eslovàquia. El triatló ha entrat a formar part de la categoria de plata de l'organització internacional gràcies als 25.000 euros que ha repartit en premis. La cita va tornar a tenir la platja de Llevant i la plaça de les comunitats autònomes com a centre neuràlgic. A la prova reina, la 2,9 quilòmetres nedant, 80 en bicicleta i 21 corrent. Els guanyadors van ser Guillem Montiel i Aurelia Boulanger.